L'àrea del coneixement de l'Observatori vol promoure la creació i disseminació del coneixement de l'experiència del pacient, especialment tot allò relacionat amb l'avaluació i la millora. Per això, tenim diferents publicacions científiques que tracten de l'experiència del pacient. Altres eines són les sessions que fem periòdiques, mensuals, que tenen la característica de ser molt multidisciplinars. També la disseminació dels informes de tots els projectes que fem entre els professionals de l'hospital ens serveixen. I, finalment, la interacció amb tots els professionals que participen en l'experiència de pacient ens ajuda.